L'Udina es va fer càrrec d'aquest restaurant fa 25 anys. Cuina les receptes del seu pare, el naturista Nicolás Capo. És un dels primers restaurants vegetarians que es van obrir a la ciutat. Ja era vegetarià. I a aquesta senyora també li havien traspassat uns xicots que també ja era vegetarià. És dir, que si jo he fet ara al gener 25, deu fer uns 45 anys que està. En el menú destaquen la lasanya de bolets, la paella vegetariana o les amanides, plats elaborats tenint en compte la incompatibilitat entre aliments, una manera de cuinar que ara està de moda, però que quan l'Udina va començar no era tan coneguda. Venien més que res persones grans. Un li feia mal l'estómac, l'altre hemorroides, l'altre mal de cap. Clar, doncs deia, menjant així més senzill, milloraré. I ara ve alguna persona gran, però són estudiants, són d'oficines, sempre amb la idea del que el meu pare em va aconsellar, em va transmetre, ho tenim tot quasi biològic, que això és molt difícil, mantindre un preu tan econòmic i fer tota la compra que sigui biològic no és fàcil, Fa 10 anys l'Udina va deixar el negoci en mans de les filles, però no se n'ha desvinculat del tot. Ara dedica més temps a escriure llibres dedicats a la vida sana a través de l'alimentació i preparar una biografia del seu pare, fundador de l'Escola Naturotròfica de Barcelona.